Com us quedaríeu si us digués que aquest cap de setmana es fa el primer viatge oficial de youtubers catalans? Xachi, eh? Doncs concretament, en Nil66 i jo vam decidir farà un mes o així, més o menys, d'anar al Gamergy de Madrid. Què és el Gamergy? El Gamergy, per dir-ho d'alguna manera, perquè ho entengueu, perquè s'entengui, perquè jo ho entengui, perquè encara no sé ni el que és el saló del manga, però de videojocs. Bueno, videojocs, coses gamers, una miqueta de tot. Ja sabeu, tot això, esports electrònics, bla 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 bla. Doncs això, Anel 66 i jo anirem de viatge a Madrid, a fora del país, i veurem el Gamergy. I possiblement els pròxims anys es faci també el viatge amb més youtubers. Aviam si ve més gent, aviam, bueno, aviam com si ve més gent que les quedades, qui sap. En fi, copyright. Això, pues, el Gamergy, pues, tindran, bueno, tot el Gamergy, a part de que vindran youtubers famosos que no tinc ni idea de qui vindrà. També es fa la final de League of Legends, Counter-Strike i Hearthstone, crec. Ah, no me'n recordo. Bueno, de League of Legends i Counter-Strike sí que feien final, que participa la gent, no, no sé quins campions d'Espanya o alguna cosa així. Ni idea. Jo vaig a mirar i a jugar i a comprar quatre fricades. Jo no vinc a veure gent jugant al LOL. Hala, a pastar. També té que hi ha... Ah, sí, una cosa que em va molar molt quan ho van ficar... Això era nou, perquè no ho van ficar en el Gamergy normal. O sigui, ja havia comprat l'entrada quan van publicar allò. És que obriran una zona retro. Què és? Doncs totes les consoles retro que hi hagin sortit, bueno, d'Europa, suposo, Europa i Amèrica, amb els seus jocs que van tenir, per poder-los provar tu gratuïtament. Suposo que hauràs d'anar fent cua, però ja és algú. Quines consoles estaran? Pues estarà la Mega Drive, la PlayStation 1, sí, ja qui va tenir la PlayStation 1 ja sou vells, accepteu. La PlayStation 1 és una consola retro, i la 2 també, o d'aquí poc. També estarà la Game Boy Cube, també hi haurà, bueno, la zona Nintendo, però estaran les consoles noves, però algo és algo. I què més? Ah, sí, el divendres hi haurà festa grossa. Festa grossa, música xumba xumba i disco. Que anirem també, segurament anirem, el Nil i jo. A més també que gravarem, bueno, anirem fent els videoblogs i intentarem pujar, pues, un vídeo el divendres, un vídeo el dissabte i un vídeo el diumenge, per estar tot completet, tant el Nil com jo. Bueno, depèn qui pilli el wifi abans. Però això, anirem penjant els videoblogs, anirem penjant l'experiència i aviam què tal senta per anar a fer un altre viatge o una altra sortida de youtubers catalans a lo gran. Perquè clar, això ho hem gastat amb tots els diners del partner, Pues això, Xachi, pistachi. Ens veurem, ja veureu els vídeos del Gamergy i aviam què tal ens ho passem. Apa, adeu! Au revoir.